Dir quatre coses sobre la metodologia. Nosaltres ens basem en la sociolingüística crítica de base etnogràfica. Bàsicament ens dediquem a fer treball de camp extens, intens, amb observació participant. Ja us he comentat que hi ha 6 xarxes socials molt heterogènies, en la més nova portem mig any i en la més antiga portem uns 4 anys. Llavors, a part de fer observació participant d'aquestes pràctiques identitàries que emergeixen de manera rutinitzada i de les pràctiques multilingües, també duem a terme gravacions, àudio i vídeo de dues coses. Per una banda tenim entrevistes que a vegades segons el context són molt estructurades, formals o poden ser completament desestructurades, informals, etc. I per l'altra banda també tenim gravacions d'interaccions espontànies, és a dir, de converses i de discursos entre els membres de les xarxes que estem investigant, entre ells. Sempre fem servir el consentiment informat, escrit o per veu, segons les pràctiques de literacitat, i com que a vegades treballem en contextos de marginalització social, també tenim l'ajuda del CEA, el Comitè d'Ètica d'Experimentació Animal i Humana de l'Autònoma. I també, finalment, hi afegim dades demolingüístiques, tot tipus de documents que es publiquen, notes de premsa, notes escrites a mans dels informants, els missatges de text que s'envien, les fotos que prenen. També hi tenim aquí, per exemple, notes biogràfiques de diaris personals, de trajectòries migratòries, etc. I ara, per anar una mica més al gra, començaré a presentar els 6 contextos, a veure si així m'explico una mica més. El primer espai discursiu que estem investigant, com veieu en la foto, és el turisme lingüístic en relació a les trajectòries de mobilitat d'un grup de persones entre uns 20 i uns 39 anys d'edat que van néixer a Catalunya o a l'estat espanyol i que marxen a Londres i viuen a cavall entre Londres i Barcelona buscant una millora socioeconòmica. Llavors el que estem mirant és aquesta percepció, aquesta idea de l'anglès com a llengua internacional, global, com a llengua que és un capital lingüístic que ens obrirà portes en el context actual de crisi econòmica, doncs la problematitzem. Bàsicament veiem que els informants transnacionals que marxen a Londres i van i venen a Barcelona sí que necessiten aquest tipus d'anglès, aquesta llengua per aconseguir, per passar els criteris de selecció en els llocs de treball, però almenys en el context actual, realment el que veiem és que aquesta idea de l'anglès com a capital lingüístic no s'adequa a les necessitats reals de les feines que van trobant aquestes persones. Per entendre'ns, hem seguit, per exemple, un arquitecte d'uns 30 i pocs anys que va marxar a Londres perquè no tenia feina i també volia millorar l'anglès, i el que va passar és que va acabar treballant en el sector serveis, restauració, i llavors explicava narratives de la seva frustració amb aquest capital lingüístic, en principi, de l'anglès, que havia d'obrir portes, val? Només per entendre'ns. Aquest espai discursiu el porta la Melissa Moyer, i les entrevistes i el seguiment de les trajectòries d'aquesta gent les fem a Londres i a Barcelona. El segon context, el segon espai discursiu, es basa en un estudi a l'enclavament turístic, diguéssim, de la Barceloneta. Estem seguint un grup de persones, són residents en aquest enclavament, d'arreu del món. Tenim tant gent de Llatinoamèrica com gent del Pakistan, etc. I el que ens hem trobat és que quan parlaven del per què Barcelona i el per què en aquest barri, doncs buscaven l'experiència de conèixer el que ells deien, això emergeix en les seves narratives, la Barcelona mediterrània, cosmopolita, oberta al món, multicultural, etc. I decidien instal·lar-se particularment al barri de la Barceloneta atrets per aquest tipus de multiculturalitat i per aquest, això ho deien ells, estil de vida més lax i aquest ambient de barri. Bé, el tercer espai discursiu també veureu que és molt diferent. Ja us he comentat que eren 6 xarxes molt heterogènies. Anem a per la número 3. Aquí el que estem mirant és... m'he deixat de dir que aquest espai discursiu el porta l'Eva Cudó de l'Autònoma. Bé, l'espai discursiu número 3. Aquí el que investiguem és com es negocien les identitats transnacionals en dues comunitats de pràctica, en dos grups de persones diferents, uns establerts a Barcelona i els altres establerts a Londres. I el que tenen en comú aquestes persones
és que pertanyen totes a un moviment social que no sé si el coneixeu, però que es diu Emmaús, que es basa en aquests principis de desenvolupament, sostenibilitat, altruisme, ajuda a l'altre, solidaritat, cooperació, desenvolupament humà, etc. Llavors el que estem mirant és com s'articulen aquestes identitats transnacionals d'aquesta gent que treballa en moviments socials i que viu en aquestes comunitats de pràctica, i com es circulen les seves narratives entre Barcelona i Londres, aquestes llengües franques i els discursos sobre la vida transnacional, i com es relocalitzen, es reterritorialitzen en aquests dos contextos sociolingüístics concrets. És a dir, com es parla del transnacionalisme des d'aquesta vessant dels moviments socials a Barcelona i a Londres. Bé, el quart espai discursiu, no sé si el podeu endevinar per la foto, és l'estudi de l'enclavament turístic d'Empúria Brava. Ai, perdó, m'he tornat a deixar. Perdó. Aquí, aquest espai discursiu el porta la Maria Rosa Garrido i és una tesi doctoral que sortirà ben aviat. Llavors, el quart espai discursiu. Aquí ens anarem a Empúria Brava i bàsicament el que estem intentant entendre és l'estructuració social a través del llenguatge i dels discursos i de la presentació de les identitats socials, és a dir, les dinàmiques de poder, per entendre'ns, entre grups de turistes i grups de treballadors estrangers que tots viuen a l'enclavament d'Empúria Brava. És a dir, estem mirant les relacions socials a través del llenguatge i de la identitat de persones d'origen alemany, britànic i francès jubilats que viuen la seva major part del temps a Empúria Brava, i al mateix temps com es relacionen amb grups de famílies russes i marroquines, també últimament d'origen ghanès, establertes a Empúria Brava. Quines són les seves relacions, quines identitats es mobilitzen, com es viu el transnacionalisme en aquests espais. L'està duent a terme una persona de l'Autònoma, que serà la seva tesi doctoral, que es diu Massi Sassi. Bé, el cinquè espai discursiu, ja només ens en queden dos, el cinquè espai discursiu bàsicament és una etnografia d'un banc de la perifèria de la ciutat d'Igualada. I aquí el que intentem entendre és les trajectòries no només de mobilitat, sinó també d'immobilitat, d'estancament i de deslocalització i, diguéssim, estagnació social i econòmica d'un grup de persones migrades. De moment són tot homes d'origen ghanès que tenen com a característica principal que són sense sostre i que estem mirant com s'autoorganitzen i amb quines llengües en espais discursius públics, en enclavaments urbans de l'espai obert a les perifèries urbanes de Catalunya, com per exemple en els bancs de les àrees metropolitanes. I finalment, aquest ja és l'últim espai discursiu, va sobre l'estructuració social intragrupal intergrupal i intragrupal d'aquests grups heterogenis de persones, o sigui, com es relacionen diferents grups de persones migrades que han estat inserides amb cert grau d'èxit en el teixit comercial local, bàsicament de Sabadell, en tres negocis ètnics. És a dir, com es relacionen entre ells en un supermercat pakistanès, que es presenta com a pakistanès, amb urdu, panjabi, etc. Una botiga de tot un euro que la porta una comunitat d'origen xinès, i finalment una carnisseria halal marroquina. Estan totes tres molt juntes i estem intentant entendre amb quines llengües es relacionen entre ells, quines diferències hi ha entre les seves trajectòries transnacionals, etc. I aquest és l'espai més nou, diguéssim. Llavors, una mica pel que fa a resultats, ha sortit ara el manuscrit aquest de Multilingual Matters, on reunim el que havíem fet abans del 2011, de fet, que és trajectòries transnacionals i multilingüismes en locutoris, centres de salut públics a Catalunya i també agències on les persones que estaven no documentades anaven a buscar a veure si podien accedir a la legalitat. Llavors, del projecte nou han sortit diverses coses. Una d'elles és, tenim ja coses publicades sobre la Barceloneta, una publicació de l'Eva Codó en memòria de la professora Maite Torell, i després també hem començat a mirar les trajectòries, les narratives de com parlen sobre les seves trajectòries de desmobilització de les persones que viuen en els bancs
d'Igualada, de les persones ganeses. Llavors el que anem fent és, ho anem penjant a la pàgina web, això de, és una mica de propaganda, i bé, doncs això és tot. Gràcies. Té la mà d'Alarcón, em sembla que és aquí. Perquè on vulguis, a baix estaràs més tranquil·la. Reprenem. Té la paraula a la mà de l'Orcón, de la Universitat Rovira i Virgili, que ens presentarà el tema racionalització lingüística del treball. Tens la paraula? Molt bé. Bon dia. Espera. Ja sé que això de... El títol aquest de racionalització sona una mica lleig, però té molt sentit en, sobretot en sociologia del treball, no? És tot el procés de com fem que el treball, la seva avaluació, el rendiment, etc., sigui més productiu. Vull dir, és un concepte molt arrelat en sociologia del treball i malauradament, o bueno, és el nostre espai en aquest context, està poc aplicat al llenguatge, tot i que se suposa avui, per exemple, abans ha citat a la Mònica Heller, etc., i al Duchenne, Alexander, se suposa que el llenguatge avui dia és una peça clau en la producció, no? Vull dir, en tot el procés productiu el llenguatge és part de la matèria prima, diguéssim, part del procés productiu com treballem i part del producte també. Llavors, com se racionalitza l'ús del llenguatge en el món del treball és l'objectiu d'aquesta recerca. Llavors, en la recerca tenim el Miquel Àngel Pradilla, el Josiah Heyman de la UTEP, és Universitat de Texas a El Paso, és un antropòleg que venim treballant bastant de temps, la Blanca Deusdat de la URB i la Maria Martínez també. Llavors és un projecte que està finançat pel Ministeri d'Economia i Competitivitat de 3 anys, se suposa que estem començant, però bueno, ja està avançat, ja tenim algun article enviat, i l'objecte és anàlisi dels processos d'estandardització lingüística, igual que s'estandaritza qualsevol altra cosa en el món empresarial. Sí? Les empreses tendeixen a maximitzar beneficis a través d'uns processos que molt sovint són estandarditzar qualsevol cosa, i entre aquestes qualsevol cosa està també el llenguatge. De processos i autonomia dels treballadors, fins quin punt els treballadors poden dir el que vulguin o poden escriure el que vulguin durant el seu procés de treball. I també com a sociòlegs i antropòlegs que hi ha també en el projecte, a part de lingüistes, quines conseqüències socials té tot això. Partim, com comentava abans, no? Els grans canvis que han ocorregut en els darrers 20-30 anys, sobretot, canvi cap al postfordisme, unes empreses molt més flexibles, el capitalisme informacional, que simplement vol dir pues, que la informació és un element clau avui dia per fer diners, per obtenir beneficis, la informació, la generació de coneixement, i llavors el llenguatge és una peça clau perquè tota la informació i el coneixement estan codificats lingüísticament, sí? Estan codificats lingüísticament amb llengües. Vale? Llavors hi ha tota una sèrie d'investigadors a nivell internacional que aquests plantejaments de postfordisme i capitalisme informacional l'apliquen al cas de la llengua en el món del treball. Aquí cito o hi ha potser els més coneguts, els que tenen més rebombori, però hi ha un creixent nombre d'investigadors a nivell internacional treballant amb aquests temes. No? Aquí cito la Heller, el Duchenne, Boutet, Poster o la Cameron. Llavors, quan estudiem els processos d'estandardització en el món del treball, hi ha dues qüestions. I jo crec que són molt importants. Potser sembla massa bàsic, però jo crec que hem prestat poca atenció. Un procés és... Per què la llengua és important en el món del treball? Per què?
Nosaltres, els que estem aquí, majoritàriament estem preocupats pel tema del multilingüisme, pel tema del català, el castellà, l'anglès, etc. Sí? Però abans de que, i això ho dic sempre, els que m'heu escoltat alguna vegada ja ho sabeu, abans de que el multilingüisme sigui important, ha de ser important la llengua en si, per si mateixa. Sí? Llavors hi ha dos processos en el context de globalització. Un és internacionalització, que fa que les llengües en plural siguin importants, però abans hi ha una altra, perquè sempre hi ha hagut moltes llengües en el món i molts immigrants. Sí? En els anys 60 a Catalunya hi havia molts immigrants, però les llengües eren poc importants en el món del treball. Per què? Perquè no hi havia el procés d'informacionalització de l'economia. És a dir, l'economia encara no era informacional, no estava basada en la informació i el coneixement com ara. Vale? Llavors, són dos processos diferents. El primer, internacionalització, fa que la diversitat lingüística sigui més important, però la diversitat lingüística no seria important en el món de l'empresa si no fos pel segon procés. És a dir, el primer és una causa, és necessari, la informacionalització. Vale? Llavors, que en el nostre projecte, això ho saltaré perquè si no em portaré molt de temps, en el nostre projecte estem analitzant concretament, bueno, té dues parts, una, la importància de la llengua en sector serveis i concretament en els centres d'atenció de trucades, que fem el 112 i fem d'emergències, però també fem moltes empreses a Vodafone, etc. I també sector industrial i particularment químic. Encara hem començat aquesta part, però bueno, en el sector de call centers, de centres d'atenció de trucada, ja hem fet pràcticament tot el treball de camp i estem ja redactant els articles, etc. Per què és important aquests dos processos? Si, per exemple, que és una part del que més ens estem centrant, si, tot això, hi ha una part de la literatura científica, la immensa majoria, que se centra en l'empresa. Què estan fent en l'empresa? Què passa en l'empresa? Si en l'empresa se fa servir més llengües, menys llengües, si els treballadors han de fer servir com un loro el guió... sí? Però a banda d'això, a banda del que passa en l'empresa amb la llengua, hi ha una altra cosa que jo penso, com a sociòleg, que és més important, que és que això té unes conseqüències sobre la teva vida, té unes conseqüències sobre el teu salari, té unes conseqüències sobre la teva identitat laboral. Sí? És a dir, jo què soc? No? Pues, jo soc professor, no sé què, o jo soc de la Generalitat. Té unes conseqüències. Tot això té una conseqüència, és a dir, veurem les llengües d'una altra forma en el futur com a conseqüència de que ens hem convertit en treballadors del llenguatge? Llavors, si mirem, per exemple, el conveni col·lectiu, que és una cosa que està negociat entre sindicats i patronals, si mirem el conveni col·lectiu dels call centers, que porta doncs, uns 12 anys en vigor, des del 99, que va ser el primer conveni, veiem que hi ha dues formes de tractar el llenguatge. O el conveni col·lectiu surt al llenguatge de dues formes. Una és la qüestió de la diversitat lingüística, la internacionalització que dèiem abans, és a dir, quan més llengües parles dintre del call center, més t'hi paguen. Aquesta és una vessant de la diversitat lingüística. I l'altra és la de l'informacionalisme. És a dir, en el conveni col·lectiu hi ha dues categories laborals pels treballadors del llenguatge. Una, els teleoperadors, que són els que segueixen estrictament un guió i no se poden sortir del guió, i quan ens truquen pobrets molt passats, doncs, segueixen el guió. Sí? I una altra categoria laboral que es diu gestors telefònics, que es poden saltar el guió, que poden passar del guió. Per què? Doncs perquè aquella feina necessita més autonomia, necessita professionals, sí?, que sàpiguin desenvolupar uns arguments, que sàpiguin vendre, que sàpiguin oferir-te un bon servei sense seguir el guió. Sí?
I això després té les seves interrelacions, no? Perquè aquella persona, si està al guió, pot estar en un idioma, en dos o en tres, sí? Més de tres és raro i fins i tot més de dos també és raro. Per exemple, hem treballat molts call centers a Galícia i el guió normalment està només en espanyol, en castellà, i el treballador el que fa és adaptar-lo al gallec, i rarament està en dos idiomes. Però llavors aquestes interaccions són interessants. Llavors aquí deia dues coses, elements de la negociació col·lectiva. Una és la internacionalització, la qüestió de la diversitat, que potser és el que ens interessa més dintre de Catalunya i en la sociolingüística més tradicional, que són la qüestió dels plusos salarials a les llengües, i l'altra la internacionalització, la qüestió de l'autonomia del treballador, que això és un tema bàsic en tota la història de l'organització del treball. Si el treballador és algú que simplement executa ordres molt senzilles, vull dir, si els seus procediments estan objectivitzats, objectivitzat és un concepte marxista, si estan objectivitzats és un concepte marxista, vull dir, si tu aportes alguna cosa a l'empresa o l'empresa s'ho ha apropiat tot i està tot en l'script, en el guió, de forma que te poden despatxar a l'endemà perquè l'empresa s'ho ha quedat tot, no? Llavors, fins a quin punt les empreses com aquests call centers, que són un exemple molt clar de capitalisme informacional, encara necessiten els treballadors, encara necessiten el seu saber, els seus coneixements, o poden despatxar-los d'un dia per l'altre perquè ja tenen tot el coneixement seu objectivitzat en guions, tu donen el guió i l'apliques i ja està. Bueno, anem justos de temps. Hi ha un conflicte molt important en aquest sector. És curiós perquè la diversitat lingüística surt a les entrevistes i tenim molt de material, però no articula gaires discursos, no és un discurs molt elaborat. Fan servir el català o no fan servir el català a l'empresa, o jo m'agradaria fer servir més el català amb els meus clients, sí? Això surt i pot ser important per a alguns treballadors, però aquest no és un tema clau. Per què? Perquè no articula la trajectòria laboral, la identitat laboral de l'individu. L'individu és, com en les universitats, o ets associat, o ets catedràtic, o ets titular, o no sé què, o ets lector, o ets investigador, i això articula la teva identitat laboral. Sí? En el cas dels call centers, el que articula la identitat laboral és si segueixen el guió o no el segueixen. És a dir, si ells tenen autonomia lingüística per parlar, per argumentar, o no la tenen. Llavors, els sindicats el que han fet en el sector és defendre el principi d'autonomia lingüística. És a dir, en tot el món empresarial, que ve del taylorisme, del fordisme, de les grans empreses industrials, el treballador té més qualificació i, per tant, més salari quan més autonomia té, quan més capacitat professional té per si mateix, que el seu coneixement no està, com he dit abans en termes marxistes, objectivitzat per l'empresa, que l'empresa no se l'ha apropiat, sinó que el treballador encara té un marge. Sí? Llavors, els sindicats argumenten que el que està succeint avui dia, això argumenten, jo entenc que argumenten això, sí? És que estan fent servir els vells arguments de l'economia dels anys 60, 50, 70, de l'economia fordista, de l'economia del treball en cadena, aplicats a l'ús del llenguatge dintre l'empresa. Llavors, el treballador que més autonomia lingüística té és el treballador que ha de cobrar més, que ha de tenir millor categoria professional. La patronal no ho entén així exactament, tot i que en el conveni col·lectiu es recull, hi ha alguns judicis, hi ha algunes sentències judicials al respecte, que donen bastant raó als sindicats en aquest sentit, mentre que la patronal diu no, això de la llengua és molt complicat, deixem-ho estar, i és si el treballador té capacitat de decisió, per exemple, per fer un descompte a un client o per efectivament sortir-se del guió. Bueno, estem analitzant en conclusió l'estandardització en dues dimensions, la diversitat i l'autonomia lingüística. En la nova economia els scripts, és a dir, els guions són centrals.
noves formes de treball impliquen noves formes de control i explotació que avui dia s'estan fent a través del llenguatge, del control del llenguatge, què dius, com ho dius, per què ho dius, etc. I les empreses cada cop ho codifiquen més. I lo important això és que afecta cada cop a més treballadors. Els call centers a Espanya avui tenen uns 75.000 empleats i continua creixent. Tot i el context de crisi econòmica augmenta. Vull dir, en l'any 2001-2002 hi havia apenas 20.000 treballadors, avui 75.000. Per això necessiten també un conveni col·lectiu, perquè és un sector en expansió, en creixement. Els call centers no només són allò que ens truquen, sí? Sinó cada cop més són per internet, pels foros els foros d'internet, el correu electrònic, sí? Llavors hi ha els treballadors ara, bueno, la UOC, sí? A vegades quan jo he fet alguna classe a la UOC, llavors quan estàs donant respostes als alumnes, sí? Si tens un guió, va molt bé, no? Si tens un copiar i pegar, no? Lo que li has de contestar a l'alumne. Vull dir que és un sector que està de l'economia informacional que està cada cop atraent més professions, més activitats. I lo curiós és que està atraent més activitats del sector públic, de la policia, dels bombers, el 112 d'emergències, sí? On tots els treballadors segueixen un guió, sí? O tenen autonomia. En quin lloc us fiqueu vosaltres? En els que seguiu un guió, jo a vegades a la UOC segueixo un guió i ja està. L'he fet jo també, però el segueixo. Sí? O aquells que tenen autonomia. Llavors, és un procés de... Ho diem en una publicació que m'he enviat ara per avaluar un procés de call-centerització de l'activitat econòmica. Tots acabem una mica treballant per internet i amb el llenguatge, sí? I el problema és que ens apliquin el conveni col·lectiu dels call-centers. Dit això, també cobrem relativament bé, perquè el conveni col·lectiu, jo tinc molts alumnes, per exemple, a la Facultat d'Econòmiques, que treballen al 112 i estan molt contents, perquè ja està tot reconegut. Vull dir, si has d'anar per la nit, està pagat. Si has de fer servir més d'un idioma, també està pagat. Llavors, els meus alumnes, doncs, allà al call center del 112, doncs, cobren 1.500, 1.700 euros en funció de les hores. El salari base són 1.000, 1.100, una cosa així, però després tots els plusos, gràcies als sindicats i al conveni col·lectiu, etc., està reconegut. L'última cosa, perquè ja m'he passat, és la identitat laboral. Aquests treballadors, clarament, tots coneixen el conveni col·lectiu, tothom que treballa en el sector, o pràcticament tothom, fins i tot en les pimes, en les petites i mitjanes empreses del sector, i la seva identitat lingüística té més a veure amb l'informacionalisme, vull dir, el tema clau en els seus llocs de treball i que debaten amb els seus companys no és si fan servir el gallec o el català o l'anglès, sinó si segueixen el guió o no el segueixen. Vull dir, la primera peça clau és com fas servir la llengua durant la teva jornada. I una cosa accessòria, més superficial o secundària, és quins idiomes fas servir. I això ja està. Molt bé. Gràcies. Ho tens aquí? Ho tens? Sí, aquí. Ara no sé. Aquí? Bé, em plau presentar Ana Torrijos, de la Direcció General de Política Lingüística, que ens presentarà el tema les trajectòries lingüístiques de les persones joves a Catalunya. Té la paraula. Moltes gràcies. Bon dia. Gràcies. Bé, jo sí que presentaré alguns resultats perquè és un document que es publicarà aquest mes o a finals d'aquest mes, que és una publicació sobre l'anàlisi de l'enquesta de joventut, una enquesta oficial que es realitza a la Generalitat. Llavors, l'enquesta de joventut té moltes preguntes sobre molts temes que afecten els joves i té 7 variables sobre llengua, que bàsicament ara les diré, però són sobre usos lingüístics,
i jo mateix, en Joan Soler i el Pau Serracant de l'Observatori de Joventut hem fet una anàlisi d'aquestes variables, com es relacionen amb la resta de variables de l'enquesta, les que ens han semblat més importants per a fer-ho, i sortirà un capítol de Llengua i Joves en aquesta publicació. Llavors us presentaré una mica ja com ho hem analitzat i les conclusions de l'anàlisi. Bé, és una enquesta que es realitza a les persones residents a Catalunya de 15 a 34 anys, és això que la joventut cada vegada s'allarga una mica més i ara ja arribem als 34. Són 7 preguntes les que fan referència a llengua, que és primera llengua parlada quan era petit, el que en diem llengua inicial, la llengua habitual, la llengua d'ús en 5 àmbits diferents, amics, instituts, universitats o feina, amb la parella, amb els fills i amb algú que no coneixes. I s'han intentat analitzar 3 elements dinàmics. S'han comparat els resultats de l'enquesta de 2012 amb els resultats de l'enquesta de 2007, aquí per això només amb la població autòctona, perquè l'enquesta de 2007 no tenia ben representats la població estrangera i per tant, tot i que l'enquesta de 2012 sí que la té ben representada i els resultats de l'enquesta de 2012 inclouen tota la població, quan comparem dades només ens fixem en la població autòctona, nascuda a Catalunya o a la resta de l'Estat. La població de la resta de l'Estat dels joves és molt petita, vull dir que no, l'important és la població estrangera en pes. Els canvis en els usos lingüístics que es poden donar segons l'àmbit en què actuem, per això tenim diversos àmbits diferents d'anàlisi, amics, instituts, universitats, feina, etc. I una perspectiva transicional de trajectòria lingüística, és a dir, no només els canvis que fan els joves quan passen a parlar d'un àmbit a un altre, sinó els canvis que poden fer els joves al llarg de la seva vida. Tot i que encara no han tingut molts, tots els canvis que pot tenir una persona adulta, sí que han viscut fins als 34 anys, doncs hi ha molts joves que ja tenen parella, que han entrat al món laboral, hi ha joves que ja tenen fills i tot això també s'ha analitzat. Hi ha dues dades contextuals que són bàsiques, que s'han donat des del 2001 fins al 2012 i que afecten molt la població jove. Una és que gairebé tots els joves que ja tenim a la mostra, no tots, però gairebé tots, ja han estat educats totalment en el sistema educatiu de llengua i vehicular català, és a dir, dels menors de 24 anys ja tots han passat per l'escola en català i que des del punt de vista demogràfic la població jove té un percentatge molt alt de població estrangera, és a dir, els canvis de població immigrada a Catalunya afecten sobretot a la població jove. Gairebé una quarta part dels joves a Catalunya és estranger, és nascut a l'estranger. I després, quan el marc teòric, ens hem fixat molt en un estudi anterior que va fer l'Isaac González, el Joan Pujolà i un altre equip, també encarregat per la Direcció General de Política Lingüística, que plantejaven un marc teòric i plantejaven 2 conceptes que s'han intentat analitzar en aquesta anàlisi de l'enquesta de 2012. Un és el concepte d'hibridació i l'altre és el concepte muda lingüística. El concepte d'hibridació feia referència a que actualment entre la població jove hi ha una presència efectiva de totes dues llengües en diversos àmbits d'ús i en la biografia dels individus. És a dir, a diferència del que ens podem trobar amb la població adulta, la població jove, els percentatges de coneixement de les dues llengües, del català, és a dir, el castellà, tots el saben, el català, són molt alts. Per tant, no tenim població que no sàpiga pràcticament parlar el català. Tenim poca. Això vol dir que si tenen el coneixement de les dues llengües poden utilitzar les dues. Llavors s'introdueix un concepte d'hibridació que vol dir que els joves, tot i tenir una llengua inicial, català o castellà, inclouen l'altra llengua en els seus usos de diferents maneres. I el concepte de muda lingüística està relacionat amb el d'hibridació en el sentit que quan s'adquireix una nova llengua no s'abandona l'anterior, sinó que s'obté una nova muda, com els vestits, és a dir, que
ens comprem un vestit, però no vol dir que sempre ens anem a posar aquell nou vestit, sinó que tenim un armari i els anem canviant. Les llengües, una mica el concepte, el que vol dir és que les llengües s'adquireix una nova i ens la posem en certes situacions. Quan a la llengua inicial, igual que passava el 2012, la llengua inicial més freqüent a Catalunya dels joves és el castellà. Això també passa en la població general. Un 47% de la població jove té el castellà com a llengua inicial i un 36% el català. Una mica un tastet sobre els creuaments amb les dades sociodemogràfiques. Hi ha més presència de català entre els més joves. És una qüestió segurament generacional i demogràfica. Entre els nascuts a l'estranger, el 40% tenen el castellà, països llatinoamericans, etc. I el 51% una altra llengua. I com passa entre la població general, a Terres de l'Ebre, les comarques centrals, a l'àmbit de Ponent, a l'Alt Pirineu i Aran, hi ha més ús de català. Hi ha més persones amb llengua inicial catalana. A Tarragona és un terme mig i el castellà és majoritari a l'àmbit metropolità de Barcelona. Quan els canvis, aquest gràfic és població autòctona, és a dir, població nascuda a Catalunya i a la resta de l'Estat, que és petita. Quan els canvis entre 2007 i 2008, quan la llengua inicial pràcticament no ha canviat res. El 42,7% té el català com a llengua inicial i les pujades de català es compensa, de castellà es compensen una mica amb menys persones que tenen el català i castellà per igual. Són canvis petits, tot i que hi ha canvis, són petits. Quan a la llengua habitual, la pregunta de la llengua habitual es pregunta quina és la teva llengua habitual, però les categoritzacions poden ser només català, més català que castellà, tant català com castellà, etc. És a dir, preguntem llengua i freqüència. Doncs els joves, un 20% té el només català i un 17% només el castellà. Això són percentatges, no sé si s'ha apagat o no. Són percentatges que poden assimilar-se a la població general, però el que és molt diferent és que entre els joves hi ha menys que tenen només una llengua, és a dir, els percentatges de només són més petits, però en canvi gairebé la majoria tenen combinacions de llengües. És a dir, els joves, diríem, són més híbrids, no? En referència a aquell concepte que feien servir al principi. Utilitzen més les dues llengües. I són menys els que utilitzen només el castellà, això és important, perquè els que utilitzen només el català s'assemblen als percentatges de la població general, però en canvi els de castellà són menys. No en el cas de la llengua inicial, però sí en els usos. Quan els canvis 2007-2012, veiem que es fa una altra vegada referència al tema de la hibridació. Si veieu les barres de 2007 que fan referència als només, només català i només castellà, són més altes que no pas les barres que són aquests punts intermitjos, i augmenta molt la barra més castellà que català, perquè disminueix la barra de només castellà. És a dir, persones, menys persones ens diuen que només parlen el castellà. Segueixen estant en el castellà, però inclouen el català. Menys que el castellà, però l'inclouen. Llavors és un augment del que diem del concepte d'hibridació. Quan els contextos, podem dir que els usos els àmbits on es usa més el castellà, més el català, s'assemblen a la població general, són sobretot a la universitat i a l'institut, que aquestes dades de la universitat i instituts fan referència a la població estudiant. I amb els amics s'utilitza menys, amb la parella menys, amb els fills molt i amb algú que no coneixes menys. A la feina, això passa igual a la població general. A la feina els joves utilitzen més el català, o diuen que utilitzen més el català que la població general. Això també és una dada. Vaig
vaig comparant tota l'estona amb la població general perquè ens serveix per referenciar-nos. La llengua habitual, segons la llengua inicial, aquí hem fet un tractament que ja s'ha fet a l'EURP i s'ha fet moltes vegades, que és veure quines persones han fet canvis des de la seva llengua inicial a la seva llengua habitual. O sigui, quines persones diuen que tenien la llengua inicial catalana i continuen utilitzant majoritàriament el català en la seva vida, és a dir, mantenen el català, són el 29,1% dels joves. Persones que mantenen el castellà, 34,2%. Aquests, bueno, normalment és així, els gruixos importants són gent que tenia una llengua inicial i la continua mantenint com a llengua habitual al llarg de la seva vida. Però hi ha canvis. Del castellà al català, sí, persones que tenien el castellà com a llengua inicial i passen a usar el català com a llengua habitual, no exclusivament, però fan un pas cap al català, un 16,1%, i del català a altres, del català o altres llengües al castellà, 13,5%. Aquesta, del català o altres llengües al castellà, ho hem juntat, però bàsicament són persones estrangeres d'altres llengües que passen a utilitzar el castellà. Aquesta és una altra conclusió de l'estudi, és a dir, què fan les persones estrangeres? Estan fent el mateix que els autòctons? No, principalment s'estan passant de les altres llengües al castellà, no al català. Una qüestió molt important que veiem és la relació que hi ha de la llengua, això ho veiem a tots els estudis sempre, de la llengua amb el nivell d'estudis de les persones o bé amb l'estatus sociocultural. Hi ha una relació molt alta entre l'ús del català i els nivells d'estudis elevats i veiem el mateix amb aquestes trajectòries lingüístiques. És a dir, aquí veiem que el 18%, defineix una mica les dades perquè si no és una mica potser complexarà d'entendre, que el 18% de les persones que mantenen el català tenen estudis obligatoris o inferiors, és a dir, nivells educatius baixos. En canvi, el 58,5% de les persones que mantenen el català tenen estudis superiors. Com veieu, el manteniment del castellà no és contrari, però hi ha més, entre les persones que mantenen el castellà hi ha més persones de nivells educatius baixos. Entre les persones que s'han passat del castellà al català, tenen estudis superiors, més persones tenen estudis superiors, és a dir, el grup manteniment del català o pas del castellà al català són els joves amb més estudis superiors. És a dir, la trajectòria lingüística està relacionada amb la trajectòria educativa, molt, molt relacionada. Quan a les relacions amb els usos, amb la parella i amb els fills, entre els joves veiem una mica el que passa amb la població general. Amb la parella, normalment es manté la llengua habitual, però hi ha més joves de llengua inicial català que passen a usar el castellà només o sobretot amb la parella. Un 17,6% a la primera columna, joves de llengua inicial catalana que utilitzen només o sobretot el castellà amb la parella, 17,6%. Això vol dir que sí que hi ha un pas cap al castellà quan la teva parella és castellanoparlant en els joves. A veure, són un 17,6% tampoc d'aquest grup, però és un pas. En canvi, amb els fills això no passa. És el contrari, o sigui, el 18,7% de persones de llengua inicial castellana parlen català només o sobretot amb els fills, o bé tant català com castellà. I són els 62,2% els que es mantenen. És a dir, entre els joves hi ha els mateixos paràmetres que es donen entre la població general, també perquè els joves formen part de la població general, que és que la transmissió lingüística intergeneracional va a favor del català. Això és entre els joves que tenen fills,
evidentment no és tota la mostra i són menys. També és important veure els comportaments de les altres llengües, perquè hi ha més joves estrangers amb fills que no pas entre la població general, és a dir, els estrangers tenen fills abans. I ja per acabar, suposo que vaig tard. Val. Dues conclusions que fèiem referència en el context, que hi havia dues qüestions que s'havien donat en aquests anys, és a dir, la població jove que tenim ara ha estudiat pràcticament tot en català i hi ha un percentatge molt elevat d'immigració. Respecte a la primera conclusió, sí que l'escola ens ha donat els coneixements, però això no ha provocat una adopció del català com a llengua d'ús entre la població jove. Ningú diu que se'l pretenia, però no és així. Llavors, entre les pràctiques lingüístiques dels joves estrangers trobem dues qüestions. Mantenen les seves llengües, no les abandonen, i sobretot amb els usos amb els fills no les abandonen. I la primera llengua d'adopció que porten a terme és el castellà, abans que el català. Tot això cal matisar-ho. Els matisos són, respecte als joves autòctons, tot i que no ha passat a usar el català massivament després d'haver passat per l'escola, hi ha el tema de l'hibridisme, s'ha donat el tema de l'hibridisme, és a dir, joves castellanoparlants d'origen que han passat a incloure el català en els seus usos, encara que siguin minsos, però l'han inclòs, això és el que s'ha donat. I aquesta adopció és possible perquè l'escola ha donat el coneixement, si no seria impossible adoptar el català. I el saldo final ens dona un saldo positiu cap al català, és a dir, més joves castellanoparlants han adoptat el català que no pas més joves catalanoparlants d'origen s'han passat a utilitzar el castellà. O sigui, hi ha un saldo positiu cap al català. Això vol dir que el saldo positiu cap al català és que guanyem això, tot i que els percentatges de català encara són més baixos d'inici. Respecte als usos dels joves estrangers, matitzem que sí que és veritat que no abandonen les seves llengües i que es passen a emprar primer el castellà, però que si tenen unes trajectòries educatives i laborals, diguéssim, d'estudis superiors, cap a professions més d'estatus cultural més elevat, etc., fan un pas cap al català que no fan els altres joves. És a dir, no es passen cap al català també perquè estan vinculats en unes trajectòries educatives d'estudis inferiors, etc. I ja està. A veure, tenim els organitzadors, què voleu, què maneu? Tenim teòricament una mica d'espai de debat i hem de reprendre a les 11. 10, 15 minuts. Doncs tenim 10 minuts aproximadament, si algú vol intervenir. Hola, aquí davant. És sobre unes dades que has comentat al final, el tema aquest de joves de llengua inicial català que amb la parella parlen en castellà. Evidentment, si la parella té com a llengua habitual el castellà, pot ser perfectament això, però jo vull tornar a remarcar una cosa que va comentar el Xavi Vila ahir i que també es veu bastant a l'explotació que va fer l'Isaac González sobre llengua i joves a l'EUL. És la idea aquesta de que sobretot com més jove és la persona, més diferència hi ha quan analitzes la llengua inicial i la variable llengua amb els progenitors. És a dir, hi ha bastanta gent d'aquesta edat que quan fas la variable llengua amb els progenitors et diuen que parlaven amb els progenitors o bé en castellà o bé en català i castellà, però declaren com a llengua inicial català. Aleshores, aquest fenomen és un fenomen que va més i tal, i pot ser que si s'analitza aquest grup en qüestió, potser aquest percentatge, diguem-ne, que es passa al castellà amb la llengua, amb la parella, potser no fos tan gran. No, és una hipòtesi, simplement, vull dir, però crec que aquí sí que hi ha un element
que en els altres casos, quan la gent és més gran, aquest grup és molt petit, però en aquest grup és bastant gran. Miquel Àngel? No teníem la llengua amb els progenitors i per tant no podíem mirar això. Però sí que és veritat que el que volíem mirar és que el comportament amb la parella és diferent que amb els fills, perquè són els mateixos joves i en canvi fan una cosa amb la parella i fan una altra cosa amb els fills. I això era el que més o menys ens interessava. Sí, Miquel Àngel Pradilla. Volia donar l'enhorabona a les tres intervencions que hi ha hagut, perquè certament m'han interessat moltíssim, no? Sobre que diga que en la que jo hi participava, per descomptat, no? Però la meva pregunta ara va per a una o la reflexió per a una de les exposicions que s'han fet. De fet, deleixo certament per llegir el treball, perquè certament crec que estem avançant, s'ha avançat amb aquesta anàlisi a l'hora de perfilar el capteniment comunicatiu d'uns sectors que són vitals, no? El sector jove, que és vital per a l'esdevenidor de la llengua, per al futur de la llengua. Fa uns anys, arran de l'EUL, doncs ja va sorgir aquesta preocupació perquè s'encenien els llums d'alarma, sobretot una sèrie d'indicadors, en una població que tenia compactades les habilitats comunicatives a l'alça, però que doncs tenia unes febleses en els usos importants, etc. És cert que la composició demolingüística és clau, és aquesta afectació clara d'un 25% de població estrangera més un 5% de població nascuda a la resta de l'Estat, aquell 30%, dades de l'EUL, ara parlo, de 2008. És clar, és important això, per entendre-ho, no cal dir-ho, i a més perquè és un paradigma nou, la població que en definitiva ha passat ja pel sistema educatiu, és un paradigma nou, fins i tot també d'actitud cap a la llengua, que hi ha coses que certament també són preocupants, d'actitud cap a la llengua en determinats sectors. Bé, deia això perquè s'albira un horitzó de negociació comunicativa important en aquests sectors. I ens adonem que, efectivament, pel que fa als usos, això ho veiem en Pujolà i companyia, no? Veiem que s'inaugura d'alguna manera, o pren més força, aquella idea que la norma d'adaptació lingüística al castellà en les converses intergrupals, on era el grup catalanoparlant el que es passava gairebé amb uns percentatges elevats, no?, al castellà, ara aquest procediment també es dona a la inversa, no? També es dona a la inversa. Del moment que s'ha bilingüitzat la població, és una mica aquesta negociació comunicativa, el manteniment, el que fa és que també pot passar un castellano parlant el català en una conversa intergrupal. És interessant totes aquestes coses, i certament, ho dic amb tota la franquesa del món, m'ha agradat molt com s'ha perfilat aquest capteniment, i obre incerteses i obre esperances, per tant, l'enhorabona. Alarcón, sisplau. Bueno, és una pregunta, un comentari sobre l'última recerca. En primer lloc, enhorabona també per la capacitat d'introduir aquests plantejaments més teòrics, no? Del Pujolà, etc. A vegades venen de plantejaments més qualitatius en les recerques més quanti, no? I això està molt bé, no? El concepte, un dels que m'interessa més és aquest, el de la muda lingüística, no? I no sé si això la recerca quantitativa ho permet veure tant, no? Perquè la muda suposa un canvi, per això potser fan falta estudis longitudinals, no? Del mateix noi i veure com... Però clar, feu servir dades i veure com canvia, no? Llavors has d'entrevistar el mateix noi, no? Perquè si no... Perquè feu servir dades de fa anys i les d'ara... Però bueno, el que anava a dir és que aquesta muda en principi
bueno, està molt ben explicat també, que, i en el cas català em sembla que és paradigmàtic arreu del món, que està molt vinculat a l'ascens social, no? al tenir més estudis, etc, tot això, i això és magnífic i és un èxit, no? I més quan mires les dades, no? La llengua materna dels nois a l'institut, doncs el 30% com a molt és el català i l'altre 70% és una altra llengua. Vull dir, que es produeixi aquest canvi és molt important, és un èxit. Sí, no. Lo que jo me preguntava és en els últims anys, sobretot en context de crisi econòmica, etc, o de reestructuració, com se vulgui dir, si aquesta muda s'està produint igual que en el passat, em sembla que no ho sabem tampoc què passava en el passat, no? Però si s'està produint, perquè clar, jo parteixo de la idea de que se produeix la muda en tant que Catalunya, com a país, sigui una societat d'oportunitats. I que independentment de la teva llengua d'origen, o si et dius Farruc, o et dius Mohamed, o et dius Fàtima, o et diguis Pere, la societat te dona les mateixes oportunitats. Llavors el català és una llengua, seria una llengua cívica, no només ètnica. Sí? Clar, jo no sé, en els últims anys, perquè es produeixi la muda lingüística, clar, el problema és un 40 o un 50% d'atur juvenil. M'explico? Llavors, si tu no tens oportunitats, jo sóc d'un barri i he fet l'institut al barri o el col·legi al barri i no surto del barri perquè no tinc feina, no faré cap muda, m'explico, perquè estic al barri i ja està, i parlaré amb la llengua del barri, i la llengua del barri serà el castellà molt sovint, no? Llavors, no sé si això es capta d'alguna forma. De fet, en el capítol, ja si el llegiu ja ho veureu, era un dels objectius que teníem, mirar si la crisi econòmica havia afectat en algun sentit. El que vam veure és que no tenim prou recorregut per mirar-ho, perquè clar, comparàvem amb el 2007, estem parlant encara que els joves al 2012, jo crec que ens contesten molt com imaginari, encara recent, no ens estan contestant. Jo crec que encara no està tot reflexionat per part d'ells per les respostes, i llavors jo crec que necessitem esperar la propera per acabar-ho de veure bé. I el tema de la muda, no només, clar, no ho podem estudiar com dius tu perquè no són els mateixos joves 2007-2012, però sí que ho podem estudiar amb el record. Ells ens parlen de la llengua inicial que parlaven. Tots són imaginaris i respostes que ens estan donant ara d'una cosa que feien. I també té a veure això que deia l'Albert Favà, que potser no, la llengua inicial que ells recorden, com que van anar a la llar d'infants i parlaven català, potser ens diuen català i era castellà amb els pares. Però sí que podem veure aquests canvis. Sí que es necessiten, que és el que va fer el Pujolà, i el Pujolà sobretot va portar la part qualitativa, sí que van estudiar amb els mateixos joves, i no van fer un seguiment, però sí que amb entrevistes van poder estudiar molt més el tema de la muda lingüística. Amb dades quantitatives jo crec que es veu més el tema de la hibridació. No sé si té resposta. Un matís només. No, només que hi ha un nucli de joves que per els contextos, pels estudis o pels no estudis, és evidentment que no s'han hibridat ni s'han bilingüitzat. Aquest nucli hi és, i que segurament la crisi doncs encara ho pot fer. Per tant, hi és un nucli encara força important. O sigui que no sé si l'enquesta d'usos de la població potser ens podrà donar algunes pistes amb això, no? La tindrem d'aquí 3 o 4 mesos, tindrem les dades. Sí. Alguna intervenció més? Jo només arran del que s'estava dient, aquestes dades, aquesta reflexió que s'ha portat en relació amb aquesta societat d'oportunitats i la crisi, etc., certament és un element que no l'hem de perdre de vista a l'hora de reflexionar-ho, crec que és molt interessant. Però d'altra banda entenc que a poc som capaços d'establir una conciliació metodològica entre l'anàlisi quantitativa i la qualitativa, perquè la quantitativa efectivament té totes unes limitacions, però es marca unes dinàmiques molt interessants. És a dir, aquestes correlacions entre llengua inicial, llengua d'identificació o llengua habitual,
i llengua habitual, són molt informatives també, jo diria que ens ajuden també a direccionar cap a on l'anàlisi qualitativa ha d'afinar. Per tant, totes, de vegades en aquest món en què tot és blanc i negre, hi ha crítiques, esmenes a la totalitat, a uns plantejaments o als altres, crec que aquesta conciliació ens aporta resultats molt, molt espectaculars fins i tot.